Benvinguts a l'Evangeli en 2 minuts. Aquesta setmana s'ajunten moltes festes, moltes celebracions. Arreglem, aclarim una mica les que són més nostres. Tenim d'una banda aquesta festa de Tots Sants i la festa de fidels difunts. L'Església, per Tots Sants, recorda tots aquells que han seguit com a lema de vida estimar a Crist tant com han pogut i ser fidels al camí de les benaurances. Feliços els pobres, feliços els perseguits. També celebrem la festa dels fidels difunts. Els fidels difunts és un moment on l'Església també recorda els que havien format part d'aquest poble de batejats en aquest món i ara confiem que són a les mans de Déu. Un evangeli també, el de fidels difunts, que és tota una esperança per nosaltres. El Senyor ens diu, a casa del meu pare hi ha lloc per a tots. I quan li pregunten als deixebles que no acaben d'entendre, com nosaltres no entenem, li pregunten quin és el camí que ens porta, diu, jo sóc el camí, jo sóc la veritat, la vida. Aquell que em segueix a mi està apropant-se al Pare. Qui em coneix a mi, coneix el Pare. Bé, amb aquesta promesa preciosa de Jesús que ens anima per formar part d'aquest conjunt de tots els sants, ens anima a seguir les benaurances, a seguir aquest camí de donació, d'entrega, tal com va fer ell. Diu, a casa del meu pare hi ha lloc per a tots, i jo sóc el camí. Aquest camí és el que en l'Evangeli del diumenge es troba un cec i el Senyor li pregunta, què vols que faci? Senyor, fes que hi vegi. A vegades dubtem dels miracles, i quin miracle tan gran pot ser que a nosaltres, que som limitats, que mirem la realitat que ens envolta amb gran estretor de mires, el Senyor ens pugui donar els seus ulls per mirar tota la realitat que ens envolta amb el filtre del seu amor. Jo faré que tot sigui nou. Ajuda'm, Senyor, fes que hi vegi, que aquest diumenge ressoni dins els nostres cors i en les festes d'aquesta setmana ens ajudi a ser més fidels a Déu i recordar el testimoni dels que ens han precedit en el senyal de la fe. Que així sigui i bon diumenge.